Els tsunamis. Els tsunamis són una sèrie d'onades gegants causades pels desplaçaments bruscos de grans volums d'aigua, generalment a causa de terratrèmols submarins, però també poden ser provocats per altres causes. Aquests esdeveniments poden desplaçar una gran massa d'aigua, generant onades que es propaguen ràpidament a través dels oceans. Com es formen? 1. Les llevadisses submarines. Són moviments massius de sediments sota l'aigua que desplacen grans quantitats d'aigua. 2. Erupcions volcàniques, sobretot aquelles que col·lapsen o exploten prop o sota l'aigua. Impactes de meteorits, molt rars, però teòricament capaços de causar tsunamis si impacten a l'oceà. Característiques dels tsunamis. Primera, velocitat i propagació. Les onades d'un tsunami es propaguen a gran velocitat. Poden arribar fins als 800 km/h en aigües profundes i poden travessar oceans sencers en poques hores. La velocitat disminueix a mesura que les onades s'apropen a la costa, però l'alçada augmenta. Segona, les onades. Els tsunamis no són una sola onada, sinó una sèrie d'elles. La primera no sempre és la més gran, i pot haver-hi diverses onades destructives successives. Tercera, alçada de les onades. A mar obert, les onades del tsunami solen ser petites, però quan arriben a aigües poc profundes, prop de la costa, poden augmentar dràsticament fins a desenes de metres d'alçada. Senyals naturals d'advertència. Primera, retrocés del mar. Abans de l'arribada de les onades, el mar pot retrocedir dràsticament, deixant al descobert el fons marí. Aquest fenomen és un avís molt important per evacuar immediatament. Segona, els terratrèmols. Un terratrèmol intens prop de la costa és un senyal d'alerta que pot seguir un tsunami. Cal evacuar ràpidament cap a terrenys més alts. Efectes dels tsunamis. 1. Destrucció costanera. Els tsunamis poden destruir edificis, infraestructures i cultius a les zones costaneres. Les onades poden penetrar quilòmetres terra endins depenent de la topografia del lloc. 2. Pèrdues humanes. A causa de la velocitat i la potència de les onades, els tsunamis poden causar un gran nombre de víctimes humanes, especialment en zones amb alta densitat de població i poca preparació. 3. Impacte ambiental. Els tsunamis poden alterar els ecosistemes costaners, afectar els hàbitats de la vida silvestre i contaminar fonts d'aigua dolça amb aigua salada. 4. Efectes socials i econòmics. Desplaçaments de comunitats, pèrdua de mitjans de vida, danys a infraestructures i necessitats de reconstrucció. Prevenció i mitigació. 1. Sistemes d'alerta. Moltes regions costaneres tenen sistemes d'alerta de tsunamis que detecten terratrèmols submarins i emeten avisos a la població, com les boies o els sensors submarins, que són dispositius que detecten canvis en la pressió de l'aigua i l'activitat sísmica i transmeten les dades a centres d'alerta. 2. Educació i preparació. La formació de les comunitats en la resposta adequada a les alertes de tsunami i la creació de plans d'evacuació poden salvar moltes vides. 3. Planificació urbanística. Edificis i infraestructures dissenyats per resistir l'impacte d'un tsunami poden reduir la destrucció. També cal desenvolupar àrees costaneres amb mesures de protecció adequades, com ara refugis, barreres, murs de contenció i zones d'evacuació clarament marcades. 4. La col·laboració internacional és clau. És l'intercanvi d'informació i suport entre països per millorar els sistemes d'alerta i la resposta a emergències. Els tsunamis.